Mare de Déu, quina delícia que fan els peus! Mare de Déu, aquests bessons són carn de museu! És elegant, precís, constant i sacramentant. Gairebé flota quan aixeca les dues mans. És fascinant. Espaterrant. L'estudi de la sardana és un assumpte complicat. Fa falta un gran equip d'especialistes que en desxifrin l'entrellat. Les dades sembla que confirmen que consta de dues parts. Uns passos són petits i diminuts i els altres passos són els llargs. Això de la sardana és complicat. Rebassat. Per més que ho miri ho veig igual, no hi ha manera de comprendre-ho. Sembla que els curs són molt més simples, braços avall per començar. Tan sols consten d'un punteig i just després ja s'hi fa el canvi, creuant el peu per davant. Sembla que és això. I ens ho pots confirmar? Els meus càlculs computacionals també ofereixen el mateix resultat. Sí, exacte. Sempre comença amb el peu esquerre, sembla prou fàcil de recordar. Tan sols cal parar atenció i repetir-ho fins que acabi. I llavors tornar a començar. Vinga, adorminem. Molt bé, vinga. Ho has fet molt bé. Va, demà més. Per Déu, ai, pobret meu, et tenen mort de gana. Ahir la Taylor va buscar per internet les menges del teu indret. He dut fuet i llonganissa i fricandó fet amb cassola de terrissa, pa de pagès i bons tomàquets i els peus de porc, i si tens gana t'he portat la crema catalana. És sorprenent, impressionant! És un prodigi de la natura! La cúspide de l'evolució natural, doctora Science! L'estudi de la sardana és un assumpte complicat. Fa falta un gran equip d'especialistes que en desxifrin l'entrellat. Les dades sempre confirmen que consta de dues parts. Uns passos són petits i diminuts i els altres passos són els llargs. Això de la sardana és molt que em sap sacrificat. Per més que ho miri ho veig igual, no hi ha manera de comprendre-ho. Els llars són tot un altre tema, això és molt més complicat. Convé fixar-s'hi amb insistència, no es pot anar confiat. Aixeca els braços i punteja, 3 cops per cada costat. I fa un rebot com una molla i sembla que s'ha acabat. Mare de Déu, la botifarra, quin bé de Déu! Ai, perdoneu si sé del cert que tots ho sabeu. Pobret, tan maltractat, avui et porto botifarra. Ahir la Taylor va llegir per internet que allà en mengeu a tort i a dret. Era un trinxat de la Cerdanya i canelons més bons que la lasanya. Carn del perol i escudella barrejada, té dutxador i ratafia i, si no, mel i mató. Crec que per fi ens n'hem sortit, ja s'acaba aquest neguit. Cal anar per feina, no malgastar ni un sol segon. Hem revelat el seu encís, el pas llarg i el més concís. Ara la sardana ja s'aprendrà per tot el món. A veure... Votant? Sí, perfecte. Un moment,
Sao Tomé? Sí, obrigada. Un segon. Sí, Tanzània? A Santa Sara. Un moment. Andorra? Confirmat. Crec que per fi ens n'hem sortit. Ja s'acaba aquest neguit. Cal anar per feina, no malgastar ni un sol segon. Hem revelat el seu encís, el pas llarg i el més concís. Ara la sardana ja s'aprendrà per tot el món. Pareu, atenció, som filles de la nació. Avui comencem el programa d'ensenyament. La sardana global, l'atenem tots com cal. És l'hora de demostrar que junts ben units som el poble escollit i que som-hi tots amunt, tothom a ballar sardanes, que ben fa pinganes, ballarem i ens en sortirem. És l'hora de demostrar que junts ben units som el poble escollit i que som-hi tots amunt,